Parlem de música orquestral quan el conjunt instrumental està format ja per un nombre més gran d'instruments. Començarem per l'orquestra de cambra, que és una formació orquestral que té un nombre reduït d'instruments, normalment entre 12 i 20. Sempre està formada per una secció de corda i a vegades alguns instruments de vent i de percussió. Obrirem la petita serenata nocturna que haurem descarregat del Moodle, composada per Mozart, i veurem que està interpretada per violins primers, violins segons, violes, violoncels i, en aquest cas, un contrabaix. La feina d'avui és molt ràpida i senzilla. Mireu, aquesta partitura que hem estat treballant fins ara és la partitura del director d'orquestra. El director d'orquestra ha de saber en tot moment què toca cada instrument, per això té en la seva partitura tots els instruments. Si reproduïm... Aquesta barra blava ens està dient que està reproduint tots els compassos en bloc, val, de tots els instruments. Però el violí primer té la seva partitura, el violoncel té la seva partitura individual. Com ho hem de fer per extreure aquestes partitures, que se n'en diuen parts? Anem a fitxer, particela, i ara afegirem totes les particeles. Fixeu-vos que ja m'han sortit aquí els 5 instruments, li dic d'acord, i al costat de la partitura ens surten aquestes pestanyetes amb la partitura individual de cada instrument. Haurem d'exportar, de seleccionem partitura completa, perquè a mi m'heu d'enviar només la partitura del violí primer i la del violoncel. Ara us formarà dos fitxers, un que acaba amb violí primer i l'altre amb violoncel, que són els que m'heu d'enviar a mi, quan apretem exporta.